li vaig fer un pessic a les cames que no va estar quiet. Tu t'ho has d'espiar, tu. No siguis tan criatura, tovalló. Ja t'he dit que el dimoni, per venir que sigui, no pot res quan s'és bona persona. Doncs jo és aquí que tothom esperava que el Masies arribés per acabar amb tanta taula intacta. Jo tinc por. Ai! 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 Què veus? Allò! Allò! On és allò? Mira! És allò que es belluga? Jo no veig res que es belluga. Com no siguis tu mateix que estàs tremolant com una fulla... Doncs dic que jo no és el llop. No, té el que és més. És una sargantana. Sí, pots ben veure. Jo estic que d'aquí no ens en sortirem mai més. Ni mai que t'hagués cregut que encara s'havia de callisar a la vora del foc. I dormir com una... Sí, crec que dic que sí, i no. Si no vols que et faci sentir tot el pes de la meva ràbia. Què et facis enfadar, jo què? Perquè Déu m'enguard, calla! Ai, no, sé que més us clar que parli de Déu que... Ja prou, que s'escapi, que on s'esclapi, com si fóssiu uns mosquits. Ai, jo moriré de por. Ostres, que estic certet, mentre anava parlant, us anàveu a escoltar els propòsits de l'infern. Sí, és que això no és veritat. Com s'entén? És que... soc sord i esclar de res m'he enterat. Deixa per ella, que ets el fill del turment. No, senyor, tampoc hi sent, doncs... Té un cuc a cada orella. Prou ja de parlar. Lucifer és en plena de bullir la caldera. Ai, mira què ets esperant. Ensenyar el caixal? Oh, tens por que caia caixa a terra? Oh, tens por que caia una catallada? Hauria de caure. Sí, és que jo no volia fer, com el meu també era per milipar. No li facis res. En Ruba ets un bon xico. Si no fos perquè és una mica molafra. Perdó, que us ho vam fer aquí. I ell no us tornarà mai més. Oi, Ruba, jo? Sí, que no volia fer. Que fill del senyor, que són el mateix com si m'emprenyessin. Me'n vaig a donar aquell que caigui un altre. I tu no t'hauries més per aquí, eh? Veritat, dona. Oh, ja sé que jo no soc dona. I és llàstima que en les teves condicions i qualitats et resignis a ser un ésser senzill i treballador. Ja estic molt estic. Perquè no saps el que et vull dir. Si m'escoltessis, series el capdell de mil ciutats que t'obriria encerament. El món farà temps, per anar d'una banda a l'altra més de pressa que ve, apareixent i desapareixent quan vulguis. I tot això? Quan vas? Doncs hauries de fer el que jo et digués. Tu tens simpatia a totes parts. I d'ells podries fer el que et clagués. La teva feina seria molt poca. Sols, els que hauries donar-nos a entendre que tot això que diu el Masies són falòrnies, que quan ara no ha vingut, que els profets en claquin naipa, ben que els la que encara hi cregui. Ves aquí per l'esperit i com si sents. Vés aquí. És tot apa. No ho acceptes? Mai. Ho refuses? Sí. Si no és tan gran, per força. Aquí, Lucifer, aquí morirem a l'infern. No cal que cridis. Oh, ràbia. No acudirà la ta veu, perquè avui és un gran dia del que els segles daran fe. Vés-te'n, Satanàs, i amaga, que avui baixa Gabriel a anunciar la gran nova.